Hola, ens trobem a la microtasca avaluable 3.1. Què he de fer? Recorda'm, aquí diu entrega a partir de 30 de novembre. Tenim un supòsit 1, na Francis, no? Té que veure en suport vital bàsic, vol de cercar, dins la part de prevenció del tema, i el supòsit 2, això és un cas pràctic, que com a delegada o delegat de prevenció seria en el vostre cas, entraríem a dins la mútua, estem contractats i faríem una recerca. Aquí clicant, entrar. I trobar informació referent en aquestes tres preguntes i contestar, de recordar, especificar quin procediment seguim. En el cas de l'activitat 3, recordeu, a l'inici de curs hi havia una presentació dins el fòrum de presentació i era una activitat obligatòria. Què farem ara? Anirem a revisar la vostra presentació. Vareu tenir fins dia 21 de novembre per poder fer-hi canvis. Hi havia un contingut mínim de paraules, una imatge i un punt de creativitat. Idò, ara no heu de fer res, ja ho teniu fet. Anirem a mirar-ho i ho puntuarem, recordant sempre com ve de fer. Tenim en primer lloc, en segon, important, indicar les respostes, el material, els apunts, l'activitat de recerca, quin camí he seguit, la presentació, el nom de la tasca i l'enviament. I aquí tenim, si teniu recursos addicionals, preguntes que poden anar sorgint. I aquí, és aquí on veig, tenim criteris de qualificació, la rúbrica. I en aquest cas tenim un apartat que diu la teva presentació ja feta i la valoració. Tenim aquí això. I els compliments en general de la normativa. Poc a poc, bona feina i moltes gràcies a tots per participar i per col·laborar en el fòrum.